La ciència ciutadana és una metodologia innovadora que permet que les persones puguin participar de la recerca i també, fins i tot, crear recerca i que tingui valor. Ja fa temps que s'ha establert aquesta relació entre el món científic i la ciutadania per fer projectes de ciència. I l'interessant de la ciència ciutadana és que qualsevol persona pot participar aportant el seu temps, els seus coneixements, de l'àmbit que sigui, encara que no sigui científic. La ciència ciutadana també funciona molt bé en àmbit educatiu, perquè realment és un espai on es pot desenvolupar la creativitat, es fomenten idees i consciències i, sobretot, transporta cap a un canvi a partir d'unes evidències que es troben investigant. Magnet vol apoderar equips, vol apoderar escoles i vol apoderar els partners. La ciència ciutadana és una metodologia que sobretot és apoderadora i transformadora. Aquesta metodologia uneix dos mons, el món de l'escola i el món de la recerca, i és una eina que pot ajudar moltíssim a apoderar equips, a apoderar escoles i a la vegada apoderar la connexió entre partner i escola. Quan això es fa, es comunica en l'entorn proper i aconseguim que l'entorn participi d'aquest procés junt amb el partner o amb el centre de recerca, la ciència ciutadana ajuda moltíssim a aquesta transformació. D'altra banda, la recerca i l'experiència ens diu que els alumnes que han participat de projectes de ciència ciutadana tenen un desenvolupament de competències que ajuda també a millorar la qualitat educativa. Jo crec que, en general, el principal repte és ajustar els tempos, perquè els temps de l'escola i els temps de la recerca no són els mateixos. En realitat, en l'objectiu i l'entusiasme és molt compartit i aquests projectes funcionen molt bé, però és necessari trobar la complicitat i el compromís per les dues parts i sobretot ser molt flexibles. Justament perquè els tempos no són els mateixos, però sí que la metodologia es comparteix perquè hi ha una formació prèvia també del professorat, el que és molt important és trobar aquesta flexibilitat a l'hora de treballar i un compromís ferm per les dues parts de realment de poder arribar a obtenir aquestes dades científiques que es busquen amb la ciència ciutadana. Crec que és molt important que en aquest projecte hi hagin figures ponts que puguin connectar els dos mons, perquè ajuda a que tot sigui més fluid i que tothom entengui cap a on s'ha d'anar i es puguin com relaxar, diguéssim, els moments que poden ser més complicats a nivell de tempística, no? Per exemple. La ciència ciutadana uneix dos mons. Uneix el món de la recerca, el món de la investigació i altres parts de la societat. Això genera dificultats. La cultura del funcionament, el coneixement, pot ser diferent. Participar de projectes de ciència ciutadana ajuda a unir aquests mons i ajuda a crear coneixement compartit. Això, com sempre, no és fàcil. Per fer-ho possible, requereix inversió, requereix temps i requereix sempre la figura d'una persona que ajudi a unir aquests dos mons, que ajudi a integrar per produir coneixement conjunt.